dia, què tal, com esteu? Avui farem la sessió de tonificació. Aquesta sessió estarà dividida en tres parts. La primera part serà un escalfament dinàmic, coreogràfic i actiu, molt actiu. La segona part serà un HIIT, HIIT o Tabata, que farem 4 exercicis, 20 segons i 10 de descans. I la tercera part serà al terra, abdominals en forma de HIIT. Comencem! Vinga, respira! Estira, i 1, 2, 3, 4, canvio, 1, 2, 3, 4, estira, 1, 2, 3, 4, allarga, 1, 2, 3, 4, i 1, 2, 3, 4, darrere, i 1, 2, 3, 4, i 1, vamonos, 2, vinga, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vinga, escalfem el cos, 3, 4, entrem en calor, 4, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vinga, anem, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pugem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, a dalt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, un altre cop, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, a dos, 1, darrere, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, a dalt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, i costat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, una miqueta més a dalt, 4, 5, 6, 7, les 2, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, molt bé, ara anirem a fer el hit. Molt bé, comencem amb el Tabata. 2, 3, 4, 5, skits, saltant. 3, 2, 1. Vamos, 1. 20 a 20 segons, treballem força, ràpid. Rex, relaja, una miqueta actiu, molt bé, ara farem aquest exercici. Quan ha vist d'entrar? Molt bé, i a l'últim, fem 4, eh? Pujar i baixar. Vamos otra vez, empezamos.
Descansa. Ben fort aquest, eh? Vinga, obri. Vinga, anem a l'escalador. També la terra, sí, d'abdominals. 4 exercicis. 4 exercicis d'abdominals, 2 vegades, 2 seqüències. Descansa, posa't el coixí aquí, al coxis. Ara continuem aquí fent l'esquitx. Vas respirant. I repetim tota la sèrie un altre cop. Comencem. Thank you.
Molt bé, ara anem a estirar. Abans d'anar a la tornada de la calma, anirem a beure aigua. Que hem fet un treball força, força, eh? Molt bé, ara estirem l'esquena i respirem. Estiro un costat. Aguanto 5 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Canviem. 1, 2, 3, 4, 5. Tornem a respirar. Anem a baixar les pulsacions a poc. Estira el coll. Estira cervicals. Un altre cop. I allargo. Veig a l'altre costat. Molt bé, què tal? Com te sents? Millor que has començat? Aquest és l'objectiu, eh? Que estiguis millor ara que abans. Anem a poc a estirar aquí, aguanta. Perfecte. Obrim les cames. Molt bé, avui es nota que és dilluns, eh? El cos està més dur. Avui és dilluns i es nota. Vinga, després de dos dies de descans, és normal que estigui més oxidat, eh? Més dur. Sí, ho tenim tot més dur. I a l'altre costat, sense esforçar-nos gaire, aguanteu l'estirament 5 segons. 5, 4, 3, 2, 1. I anem aquí al front, una miqueta sense... Aguanta l'esquena ben estirada, no que vagis molt. Molt bé, respira. Tanquem les cames, fem un massatge a les teves cames. Les dues, sacudim els muscles. Molt bé, una última respiració. Ens quedem aquí uns segons escoltant el nostre cos, sentint-lo. I molt bé. Petons, espero que us hagi agradat i que tornem a veure'ns.